Des d'avui dilluns i fins al dia 27 d'agost està prohibit baixar en cotxe fins a Pedret. Els ajuntaments de Berga i Cercs han acordat ampliar la restricció dels caps de setmana als laborables davant la gran afluència de visitants a la zona. La mesura pretén evitar l'estacionament indiscriminat de vehicles als vorals de la calçada, fet que posava en risc els mateixos visitants perquè impedia el pas de vehicles d'urgències. També es pretén limitar l'abandonament de residus i minimitzar, en la mesura del possible, l'impacte sobre l'entorn natural. Només podran accedir a la zona els veïns, taxis i per les visites guiades i esdeveniments programats a l'església de Sant Quirze de Pedret i només vehicles autoritzats. Aquests podran baixar fins a l'entrada de l'abocador de Fonollera per l'únic accés a Pedret des de Berga. El cadenat instal·lat davant mateix l'abocador impedeix arribar en cotxe fins baix al pont. L'Ajuntament de Berga reforçarà la senyalització situada al camí de Pedret per informar els usuaris de la prohibició. La policia local, Mossos d'Esquadra i agents rurals, reforçats amb la presència de voluntaris de protecció civil, coordinaran la vigilància a les zones d'accés restringit i aixecaran sancions i denúncies. En aquest sentit, aquest mes de juliol, amb restricció d'accés als caps de setmana i festius, ja s'han interposat 152 sancions per no respectar la senyalització de prohibició d'accés als vehicles no autoritzats i per estacionar en zones no permeses.